をあげましょう。ほら空をご覧、カモメも飛ぶわ、よろしくね。どんな寂しい時でも私は負けないわ。潮風をここに受け、裸足でかけてく。振り向けば白い砂、私の足跡。La família Robinson. きついお仕置き。はい、ありがとう。フローネは？まだ寝てる。昨日は私がみんなに内緒で遊びに出かけたおかげで森の中で迷子になってしまったの。フローネ。Flor, l'esmorzar és a punt, baixa immediatament. Ja baixo. Ui, quin mal. Oh, ahir em vaig escapar de que em renyessin severament al fer veure que estava molt exhausta, però estic segura que ara em castigaran. Ai, què puc fer? Ernst, què et sembla que hem de fer, en Flor? Què vols dir? Com que ahir se'n va anar sense estudiar, has de renyar-la molt severament. Però crec que va tenir una experiència molt amarga, perquè ja saps que va passar molta por. Però hauràs de castigar-la perquè va tenir un comportament inadequat. Crec que fora hora que distingís allò que és correcte i incorrecte. Estic segura que estan parlant de com castigar-me. Què puc fer? No sé si haig de disculpar-me primer, però no crec que amb una disculpa s'arregli aquest cas. Fan! Jack! Diuen que ja pots baixar de seguida a esmorzar. Ara ve el càstig. Qui t'ha enviat, Jack? A pare? Puta mia. Flon, no siguis ximpleta. Asseu-te ràpid. Gràcies, senyor. Amén. Amén. El pare ara no sembla amoïnat, però estic segura que està pensant com castigar-me després de l'esmorzar. També estic segura que el Franz m'imposarà moltes lliçons, o si no ell... Oh, Flon, veu-te la llet correctament. oh sí! La mare, com sempre. Veig la seva mirada que em protegeix. Bé, Oh, ha arribat el moment. Mare, ets la meva única esperança. Flon, Sí, no has d'estar dreta. Asseu-te. sí, pare. Ajuda'm, mare.
Flon? Sí? Tu què penses del que vas fer ahir? Explica'ns-ho ara. Sí, pare. Estic reflexionant sobre la meva conducta perquè vaig sortir sense estudiar. Segur que estàs parlant seriosament? Sí, No has d'estar dreta. sí, oh, pare. Afortunadament et vam trobar, però si t'haguessis perdut tal com estaves al bosc, hauries sigut presa dels llops, segurament. La falta de vigilància d'un membre pot posar en perill a tota la família. D'ara endavant no has d'actuar segons el teu caprici. M'has entès? Sí, t'entenc, pare. No cal que t'estiguis dreta. Sí, pare. Asseu-te. Bé, avui com a càstig estudiaràs sola a casa tot el dia sencer. Franz i la teva mare m'ajudaran a tallar fusta. Per això has de ser bona nena i tenir cura de Jack i de la casa. Copiaràs 30 pàgines del teu llibre. Oh, tantes, Franz! Et poso moltes lliçons perquè no et tornis a escapar. Sents? Jo ho comprenc. Escolta, Jack, com ja t'he explicat, ara anem a tallar uns quants arbres. No t'apropis on treballem perquè podries fer-te mal. Sí, pare. Bé, Franz, preparem-nos. Sí. Em sento més tranquil·la perquè no m'han castigat massa. Flon, Sí, mare? puja dalt de la cadira i posa les mans damunt la taula. Què? Vinga, Flon, vinga. Ara aixeca't. Flon, Sí, mare. el teu pare va decidir no castigar-te físicament perquè eres una nena massa petita. Jo ho faré en el seu lloc. Quants problemes amb la teva conducta. Has de posar-t'ho bé al cap i recordar-ho sempre. Ets una nena massa eixelebrada. El càstig serà tan exemplar que no el podràs oblidar mai. No puc creure que una mare tan bona... Ai! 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 Pensar que haig de copiar 30 lliçons em fa molt de mal. T'envejo perquè l'únic que has de fer és ordenar les peces. Les haig d'ordenar perquè jo no tinc quadern. Aquest és l'únic quadern que tinc. És impossible trobar-ne un de nou en aquesta illa deshabitada. L'emplenaré tan aviat com pugui. També aquest és l'últim llapis. Flon, aquí teniu el menjar. Em penso que tornarem abans no es faci fosc. Fes entrar a casa les cabres i els altres animals. D'acord. És un treball dur estudiar en aquesta postura durant moltes hores. Ah, sí. Flon, t'anirà millor si estudies de boca terrosa damunt de l'estora. Que ja també ho faré aquí. Què tal? Estic còmoda. Jo també. Ai. Quan vulguis anar a qualsevol lloc un altre cop, consulta-ho primer amb el teu pompis. Bé, que estudieu molt vosaltres dos. Sí. Baixa de pressa, ràpid! Ai, caram, Mercre! Ja em treu el Mercre del damunt! Ai, vine a mi, Mercre! Oh, et fa molt mal, Fon? Sí que em fa mal!
Pare, és a punt de caure. Sí, allunyem-nos. Les cabres, pobretes! Què és aquest soroll fort? Són el pare i Frans que han tallat un arbre, no hi ha res a témer. Però les cabres han fugit de cop i volta. Pateixo per elles. No les veig per enlloc. Anies a buscar-les? Si ho fes em pegarien el pompi 100 cops amb el bastó. Esclar. Tornaran quan s'hagin calmat. Vols que mengem, Jack? No tinc gana. A més, no crec que sigui el migdia encara. Això a mi m'és igual. És migdia al meu estómac, Jack. Vinga, mengem! Les cabres no han tornat encara. Si no tornen, no sé què hauria de fer. Anem a dinar? Espero que Flor estigui estudiant de valent. T'asseguro que està estudiant. A vegades l'accés d'energia que té la fa anar massa lluny, però no és una nena tossuda ni mandrosa. Crec que copiar 30 lliçons és potser una mica massa cruel. Vaig a buscar-les. No hi vaig, hi vaig, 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 no hi vaig. Em sembla que m'hauré de quedar a casa ben tranquil·leta. Malgrat tot, he d'anar a buscar-les. Les cabres s'han espantat pel soroll de l'arbre quan ha caigut i s'han escapat. Vaig a buscar-les, ja torno. Cabres! Cabretes! Cabretes! Cabres! Com que les cabres tenen por, no crec que hagin creuat el riu. Oh, no va ser aquí on vaig venir ahir. Ah, sento que em melen. Oh! A la fi us he trobat. On és la teva filla? On ha anat a parar? Oh, espera't! Et trauré d'aquí de seguida. Però com ho faré jo sola? Puc baixar amb facilitat, però no podré pujar tota sola amb la cabreta. Tota sola no podré salvar-la. John, vés a buscar el pare, fes-lo
Oh, Déu meu, Flon ja es deu haver dormit un altre cop. Oh, mare, sembla que les cabres no són aquí dins. Li havia demanat a Flon que les fes entrar dins, però potser ho ha oblidat i s'ha quedat adormida. Vés a buscar-les, vols? D'acord. Oh, està completament adormit. Però on deu ser, Flon? Flon! On deu haver anat? Jack, desperta't, si et plau. On ha anat, Flon? Digue-m'ho. No ho sé. Oh, quina nena. Flon s'ha tornat a escapar. Què dius? Jack, en saps alguna cosa d'això? No, de res. Era aquí? Era aquí amb tu fins que t'has adormit? Si era amb mi, hem menjat tots dos junts. Mare, no he pogut trobar les cabres enlloc. Com? Les cabres també? Què significa? Quan ha tornat a menjar? Eh? Flon s'ha escapat un altre cop? Oh, només ha fet això. Què hi diu aquí? Les cabres s'han espantat amb el soroll de l'arbre caigut i s'han escapat. Vaig a buscar-les, ja torno. Flon. Ernst. Aniré a buscar-la, Anna. Flon! Flon! On haurà anat? Potser estarà amb John. Si és així, no crec que es perdi. Quina noia! Causar-nos problemes 2 dies seguits. Aquesta vegada, quan la trobem, la castigaré jo. John, mira, para, allà! Anem-hi! No t'amoïnis. Estic segura que el pare arribarà aviat. Flon, estàs bé? Sí, estic bé. La cabreta ha perdut l'equilibri i ha caigut. Sí, ja ho veig. Et trauré d'aquí, no et moguis. D'acord, pare. Has de tenir un xic més de paciència. Escolta, Franz, vés a buscar-me una liana més grossa. Sí. Flon, lliga ben fort la cabreta. Ara la pujaré. Molt bé. Tira, Franz. Vinga. Pots caure, no et belluguis. Un esforç més. Vinga. Flon, ara et toca a tu. Llença'm la corda. Agafa-la amb força perquè no es pugui moure. Sí. No t'amoïnis. D'aquí uns dies tornarà a caminar bé. Molt bé, ja està. Ara que s'estigui quieta a l'estable. Entesos. Sí que triga, Flon. Ara bé. Què és això, Flon? El teu lloc és aquell, ja ho saps. Aquí tens, mare. Què significa? Si et plau, castiga'm. No vaig obeir les teves ordres i tampoc no vaig acabar de copiar les lliçons. Flon, estàs preparada per que et castigui? Estava molt preocupada per les cabres. Ah, sí? Dóna'm. Flon, m'és molt difícil d'utilitzar una branca que sembla que faria molt mal. Mare! No crec que avui hagis de ser castigada. No et sembla, Estic completament d'acord. Franz? No, a mi tampoc. En principi tenia la idea de castigar-te, però ja no cal. Flon, ho has sentit?
Apa, vinga, a sopar. Quin mal! La mare em va dir que el càstig també causa molt de dolor a la persona que castiga.私に何か隠し事しているみたい。面白くないわ。次回、私はのけもの。お楽しみに。